Aquest llibre recull un conjunt d'històries diverses sobre un període ben fosc de la nostra història recent, que és la postguerra civil de 1936-39. Aquí s'hi troba el món dels grans negocis al voltant de l'estraperlo, els que fan carrera gràcies als mèrits de guerra, en el bàndol dels vencedors, també la repressió que cau sobre els vençuts i les dures condicions de vida de la majoria de la població. El llibre s'articula al voltant de la mort de la dona principal del poble i el gran funeral que s'organitza. Uns personatges van al funeral perquè els hi toca, perquè volen quedar bé, i uns altres no hi van de cap manera, perquè no volen, perquè aquell no és el seu món. Confio que la seva lectura no només enriqueix el coneixement de la història, sinó que també és un entreteniment pel dia a dia.